Plataforma Microsoft. Aquest tutorial està destinat als professors que vulguin trobar contactes per jugar Mystery Classroom. Fes una cerca al Google, posant-hi, per exemple, Microsoft Education Mystery Skype. En primera o segona posició, apareix un enllaç a la comunitat d'educació a Microsoft. Per accedir al lloc, cal identificar la regió on vius. En aquest cas, busquem Spain. Entraràs directament a la plataforma de Mystery Skype, però abans de continuar, caldria fer el sign-in, que pots fer amb un compte de Hotmail de Microsoft o amb un compte de Skype. Una vegada hagis accedit, tens accés a Find a Classroom. Aquí podràs buscar professors i classes de tot el món per tenir contactes per fer l'activitat Mystery Classroom. El més important apareix a dalt de tot, el nom de la persona, el país d'on ve i, encara més important, la diferència horària que el seu país té amb Catalunya. Si vols fer l'activitat amb una escola dels Estats Units, hauries de fer-ho a la tarda, que és l'hora que correspon al seu matí. Pots desplaçar-te cap a baix fins que trobes una classe amb la qual t'interessa contactar. Clica sobre el nom quan trobis la que t'interessa i a continuació, a la dreta de la pàgina, trobaràs més informació de la persona i de la classe. I a l'esquerra veuràs un calendari amb la seva disponibilitat. Quan cliquis sobre un dia, les franges horàries apareixen, sempre referents a la teva zona, és a dir, l'hora de Catalunya. Si aconsegueixes trobar una hora que et vagi bé, clica Request a Mystery Skype. Busca el dia i la hora i fes clic al botó Submit. Si vols proposar una altra hora, clica Click here to propose a new time. Cal tenir en compte que la teva sol·licitud no està confirmada fins que no reps una resposta oficial de l'altra persona. A partir d'aquell moment, us organitzareu a través de correus i Skype, no a través de la plataforma.